Bona nit a tothom, il·lustríssim alcalde de Puigcerdà, president del Consell Comarcal, autoritats, senyores i senyors, amics i amigues de l'Aucer, conferenciants. Primer que tot, gràcies per acceptar la invitació de l'Aucer per fer aquesta conferència. I primer que tot, té la paraula l'il·lustríssim alcalde de Puigcerdà, el senyor Albert Piñeira. Moltes gràcies, bon vespre a totes i a tots, president del Consell, regidors, regidores de l'Ajuntament de Puigcerdà, president de l'Associació Universitària de Cerdanya, de l'Aucer, amigues i amics. En primer lloc, em permetreu que doni la benvinguda al Francesc Xavier Hernández, historiador, i també al Guillem Hernández Pongilupi, il·lustrador, que de fet són els que faran aquesta conferència d'avui, conferència inaugural del curs 14-15, del curs acadèmic 2014-2015 de l'Associació Universitària de Cerdanya de la nostra Universitat d'Estiu, que de fet en diem Universitat d'Estiu, però és gairebé com un paralogisme això perquè de fet és universitat tot l'any i la mostra de que és universitat tot l'any és precisament el fet de que avui, durant el mes d'octubre, inaugurem aquesta nova edició de la Universitat de Puigcerdà, de la Universitat d'Estiu de Puigcerdà, ara Universitat tot l'any. I ho fem amb un tema plenament d'actualitat. Ja sabeu que aquest any estem celebrant els actes del tricentenari del 1714 i per tant, què millor que començar amb aquesta conferència Barcelona 1714 en imatges, iconografia d'un setge que voltarà a l'entorn precisament dels fets que commemorem aquest any en l'any del tricentenari. Com ja sabeu, n'hem parlat molt aquest any del tricentenari, per tant, jo també vull agrair a l'Associació Universitària de Cerdanya que la conferència inaugural d'aquest any versi precisament sobre això. L'1 de novembre de l'any 1700 va morir l'últim dels Àustries que hi va haver a Espanya, Carles II d'Habsburg, va morir sense descendència, ja sabeu que li deien el hechizado, precisament per les seves deficiències que tenia, i es va obrir en el conjunt d'Europa el problema de la successió al tron espanyol amb dos clars aspirants, Felip V, Felip d'Anjou, que aleshores primer era Felip d'Anjou, després esdevindria Felip V, net del rei Sol, de Lluís XIV de França, per tant de la casa borbònica, i també a l'arxiduc Carles, pretendent de la causa o de la casa austriacista. Com ja sabeu, Catalunya es va decantar per la causa austriacista. Després l'arxiduc Carles va accedir al tron de la Casa d'Àustria, al tron de Viena, va canviar l'equilibri i la correlació de forces a nivell europeu i aquella por que havien tingut moltes potències d'una unió de la Casa Borbònica entre França i Espanya, que hagués sigut una unió molt potent, es va traslladar la preocupació per una Casa d'Habsburg massa potent. Finalment, Catalunya va continuar donant suport a l'arxiduc Carles el 1714, l'11 de setembre de 1714, queia a Barcelona, ho commemorem cada any en la Diada Nacional de Catalunya, posteriorment cauria a Cardona, que va ser l'últim lloc que va caure, i a partir d'aquí va començar tot el que seria el decret de nova planta i tot el que va comportar per Catalunya aquella derrota militar que encara avui commemorem i algunes de les conseqüències d'aquella època ens han arribat fins als nostres dies. Per tant, n'hem parlat molt aquest any, és bo que ho fem des d'un punt de vista més científic, des d'un punt de vista més històric i sobretot també que ho complementem amb tota la iconografia que s'ha creat al voltant d'aquests fets, dels fets del 1714. Per tant, gràcies, Francesc Xavier Hernández, per ser aquí i per poder posar una mica de, diguem-ne, rigor científic a tots aquells fets, que és important perquè hi ha també molt mite al voltant d'aquells fets. Gràcies també, Guillem, hem vist aquest any molt les teves il·lustracions arreu de Catalunya, amb llibres, amb exposicions, amb moltíssims formats diferents. De fet, en part, unim o identifiquem la iconografia del 1714 o els dibuixos que veiem avui amb les teves il·lustracions. A més, també tens vincle evident amb la comarca de la Cerdanya, per tant, avui estàs a casa. Gràcies per ser aquí. I gràcies sobretot a tots vosaltres perquè aquesta conferència, com deia, en el fons l'emmarquem en el marc d'aquesta Universitat d'Estiu. Aquesta aventura que van començar fa molts anys, l'Aucer, l'Associació Universitària de Cerdanya, l'Ajuntament de Puigcerdà, la Universitat Ramon Llull i Enginyeria, Arquitectura La Salle, ha anat avançant molt, fins al punt que no només ara tenim setmana universitària a l'estiu, sinó que tenim activitats tot l'any i per tant es tracta d'això, que apropem el coneixement científic a la Cerdanya i a Puigcerdà en general, sobretot que ho puguem fer durant tot l'any,
que ens permetem també en el format de la nostra universitat, no només cultivar la raó, com diguem algunes vegades, sinó oferir determinades temàtiques també per cultivar els sentits, perquè en definitiva el que pretenem és que el coneixement sigui amè, distès, accessible i a l'abast de tothom. Això és el que tornarem a intentar fer aquest any. Estic convençut que ho aconseguirem. Els resultats d'aquesta universitat d'estiu al llarg d'aquests anys ens permeten fer un bon balanç i un gran creixement tant qualitatiu com quantitatiu. N'estem molt satisfets des de l'Ajuntament de les fites que hem assolit i estem convençuts que el futur d'aquesta universitat d'estiu també serà molt positiu. Per tant, gràcies a tots i us deixem amb els conferenciants. Bé, normalment sabeu que presento els conferenciants jo, però aquesta vegada, com tenim una persona que s'ha encarregat molt directament de preparar la conferència a part d'un vincle personal amb ella mateixa, hem demanat que sigui la senyora Regina Rodríguez Sirvent qui presenti la conferència aquest vespre. Ara? Bona nit. A l'AUCER, normalment, a l'AUSAR, quan presentem els conferenciants que venen, repassem el seu currículum professional i expliquem per què hem pensat que seria interessant convidar-los i inaugurar el curs 2014-2015 amb ells. I no tinc intenció de carregar-me el protocol, però sí que crec que és rellevant que digui que el Guillem és el meu xicot i que el Xavi és el meu sogre. Ho dic perquè això em dona una perspectiva privilegiada a l'hora d'explicar qui són i què fan més enllà de la Wikipedia i de les biografies que trobareu a les seves obres. Però primer, regim-nos el protocol. El Francesc Xavier Hernández Cardona és historiador i catedràtic de didàctica de les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona. Ha coordinat i participat en diferents projectes museogràfics, com ara el Museu d'Història de Catalunya i la museïtzació de les muralles de Dalt Vila a Eivissa. Ha coordinat investigacions històriques i arqueològiques en l'entorn de la Guerra de Successió, a la Batalla de Talamanca, i de la Guerra Civil Espanyola, a la Batalla de l'Ebre. És autor de nombrosos treballs d'història militar i ha estat investigador principal del grup de recerca Dit Patri, didàctica del patrimoni museogràfic, de museografia comprensiva i noves tecnologies de la Universitat de Barcelona. Per la seva banda, el Guillem és il·lustrador, ha estat un dels pioners en el desenvolupament de l'art digital a Catalunya, ha conreat el camp del dibuix de ficció en què ha obtingut guardons significatius de grans portals de creació digital i ha aparegut durant 2 anys consecutius en el llibre recopilatori del millor art digital mundial. Ha treballat en empreses de postproducció per publicitat i videoclips que han tingut ressò internacional i també ha excel·lit en el dibuix històric, com veurem. Els seus treballs han estat presents en nombrosos museus i publicacions especialitzades. Forma part de l'equip tècnic del grup de recerca Dit Patri de la Universitat de Barcelona i amb el qual ha col·laborat en una nombrosa producció d'iconografia didàctica. I ara ve l'altra part. Ara és quan el Francesc Xavier és el Xavi i el Guillem és el Guille. I quan em referia a la meva perspectiva privilegiada, ho deia en el sentit literal de la paraula. I que consti que el que diré no és per fer-los la pilota, perquè aquesta fase ja l'hem passada, però durant els últims 4 anys he pogut viure molt de prop la seva feina, tan de prop que directament em trobareu com Elisabet de Brunswick en el primer llibre, que han fet junts, i el segon com una camperola mirant místicament a l'horitzó. I si hi ha un valor que destacaria dels dos és la passió absoluta que tenen per la seva feina. I això pot sonar molt tòpic o us pot semblar un cliché, però us asseguro que no pot ser més cert, és devoció. Quan el Xavi parla d'història no el deixaries d'escoltar mai perquè ho sap tot. Perquè ha dedicat tota la seva vida a la recerca de la història de Catalunya. I de fet em va agradar molt una expressió que fa uns dies va fer servir el Joan Manel Casanovas, que està per aquí, que és un fervent enamorat de la història i membre de l'AUCER, i quan va informar a l'associació que venia el Xavi va dir: penseu que aquest home és el Messi de la història de Catalunya. I vaig pensar, és que l'ha clavat, això és exactament el que penso. I el que trobo especialment interessant del Xavi és el seu inconformisme, la seva creativitat i la seva ment visionària, que hagi sabut transmetre la història amb llenguatges trencadors que van de la tecnologia al 3D i a la il·lustració digital. I aquí és quan apareix el Guille. No sé si heu tingut ocasió de veure alguna de les il·lustracions del Guille, però si ho heu fet us haureu adonat que són captures d'una pel·lícula. Per intentar entendre com el cine influencia cada il·lustració del Guille ens hem de remuntar fa 30 anys, quan ell en tenia 3. Un dia la seva mare, que era professora, el va anar a buscar a l'escola al·legant que tenia hora al metge, però en realitat se'l va endur al cine per veure la Guerra de les Galàxies, episodi 6, El retorno del Jedi.
Així que entendreu que quan el teu primer record vital és la saga que va marcar un abans i un després a la història del cine, això té conseqüències. Així que gràcies, Montse. I del Guille, la seva vessant professional, podríem dir que és una calcomania del seu pare, que no té jornada laboral perquè ni comença ni s'acaba. I si hi ha una causa que els dos estimin igual que la seva feina, és saber que la seva feina la fan per Catalunya, que cada traça i cada detall està pensat amb la precisió que requereix la responsabilitat d'escriure i dibuixar la nostra història. Deia George Orwell que la història és una galeria de fotografies en què n'hi ha poques d'originals i masses còpies. Doncs bé, el que ara ens demostren el Xavi i el Guille és que coneixent cada fotograma del 16 de Barcelona pots fer renéixer la història amb formes i colors fins al més petit dels detalls. I que comencin. Moltes gràcies, Regina. Efectivament, ella és la millor persona que els podia presentar. Teniu la paraula els conferenciants per dictar Barcelona 1714 en imatges, iconografia d'un setge. Hola, sí? Bé, doncs, començaré una mica jo explicant la part més d'il·lustració i després el Xavi farà més la part més històrica. Bé, normalment les presentacions que hem fet nosaltres han sigut d'un o l'altre llibre i aquesta vegada portem els dos, com una mica el recull iconogràfic que hem fet sobre la Guerra de Successió. Fa aproximadament 4 o 5 anys que vam començar a tractar tot aquest període, almenys jo, dins del grup d'Edith Patri, començar a col·laborar amb diversos projectes i bé, durant aquests 4 o 5 anys hem fet un munt de coses, des de museus, reconstruccions en 3D, exposicions, publicacions, i una mica tot aquest recull de coses que hem fet aquests 4 o 5 anys, doncs en part les podeu trobar una mica resumides en aquests dos llibres. Per una banda hi ha el 1714, el setge de Barcelona, que és el primer que vam treure, que una mica la voluntat era fer una mena de guia visual per tots els públics sobre la Guerra de Successió, que és un període que, bé, sí que els catalans normalment sortim l'11 de setembre perquè és la Diada de Catalunya, però fins abans de tot aquest tema del tricentenari, etc., hi havia gent que igual no ho tenia massa clar exactament el que era. I nosaltres volíem fer això, un llibre didàctic que pogués llegir des de xavals de 12 anys fins a gent adulta. L'altre, que és el del Born, 1714, Memòria de Barcelona, és una mica una guia també sobre la reconstrucció del barri i sobretot sobre la reconstrucció de les ruïnes que es poden trobar en el recent inaugurat Mercat del Born. I expliquem una mica l'evolució del barri, com vivia la gent a l'època, etc. Bé, doncs això bàsicament és el que podreu trobar en aquests dos llibres. La iconografia per fer-vos una mica... A veure, jo no soc historiador, jo soc il·lustrador, però per temes, com es pot entendre, familiars, he acabat fent una mica il·lustració històrica, però sempre m'he mantingut una mica al marge, és a dir, jo no soc un superexpert en il·lustració i a més no m'he hagut de documentar mai excessivament perquè tenint el Xavi, tenint el Francesc Riart i altres grans historiadors a dins del grup, sempre m'han passat la informació exacta i jo només em calia dibuixar. Així que sempre m'he mirat una mica la història amb una perspectiva no d'expert, sinó d'aficionat. I com a aficionat m'he anat adonant de certes coses i tendències que no... Es va veient les coses aquí? Sí. Que succeeixen al nostre país que no estan del tot bé, que ara us intentaré resumir. Jo quan era petit, al tenir un pare historiador, els caps de setmana ens n'anàvem a explorar castells abandonats,
antics molins, coses allò molt rupestres, i clar, per mi era com aventures anar amb l'Indiana Jones a visitar coses espectaculars. En canvi, quan viatjàvem a Europa, a França o a Anglaterra, i visitàvem aquells grans museus o aquelles viles reconstruïdes de poblats celtes, etc., en què realment no eren castells abandonats, sinó que eren reconstruccions molt fidedignes del que segurament era l'època. Jo en aquells moments òbviament no ho processava, però de gran sí que he processat ostres, quina diferència al anar a visitar 4 pedres que estan abandonades en algun turó del nostre país a visitar un parc ben fet, per dir-ho així. Per altra banda, també, suposo que quan ets petit hi ha moltes coses que se't queden gravades al cervell, i la llibreria del meu pare era molt gran i a mi em flipava absolutament veure tots aquells llibres d'història anglesos de l'Agnes MacBride, del Peter Connolly, etc., molts autors en què hi havia uns dibuixos espectaculars de l'antiga Roma, en fi, un munt de períodes, l'edat medieval, etc. I en canvi aquí, quan intentaves mirar algun llibre de la història de Catalunya, que consti que no és una crítica, però trobaves coses com dels dibuixos de la Pilarín Vallès o iconografia d'aquestes molt simples, molt adreçades a un públic molt infantil. Si volies veure imatges més realistes, per dir-ho d'alguna manera, havies d'anar a buscar quadros del segle XIX o aquest tipus, això, bàsicament quadros o gravats, Amb tot això vull dir que la iconografia és una cosa, jo penso, és a dir, ara de gran he vist això, que la iconografia és una cosa molt important per la gent que no som historiadors i en certa manera ens pot agradar la història, la manera de fer-la entendre a la gent, doncs la iconografia ajuda molt. Per què? Doncs, bé, una anècdota que... Segueixo amb això un moment. Això, doncs... Ara m'he perdut. Ja no sé què... Perdoneu, és que estic una mica nerviós. Vale. Doncs això, per la gent més del carrer, doncs igual visitar, per exemple, les ruïnes d'Empúries, veiem totes aquelles pedres i ens costa molt d'imaginar que allà hi havia una casa o en aquell racó d'aquella parcel·la hi havia una cuina o aquí es feien tals coses o altres. Tot això és molt... Si no ets historiador, igualment, jo quan penso en els historiadors penso, hòstia, com s'ho imaginen ells, per saber que aquí hi ha una casa o saber que tal... Doncs tot això és molt difícil. Llavors la iconografia ens ajuda a reconstruir tot aquest període històric de manera realista, perquè jo penso que la iconografia històrica ha de ser realista per poder-nos-les imaginar ben bé com era. A Catalunya té un dèficit molt gran, com deia l'alcalde, per mi, clar, és un privilegi que ara tothom, quan vagi a veure dibuixos de la Guerra de Successió, vegin que són els meus dibuixos, perquè no n'hi ha més. Però clar, com a país és un desastre que els meus siguin els únics dibuixos que existeixen, i ja no només d'aquest període, sinó bàsicament de molts períodes. No tenim imatges que ens ensenyin la història del nostre país. Com que tampoc tenim diners per fer grans pel·lícules com fan els americans és un poble que és molt llest perquè no tenen història, tenen una història molt curta i el poc que tenen l'han sabut aprofitar molt. I a part de saber-lo aprofitar molt, li han tret rendiment econòmic, que és una cosa que aquí no acabem d'assimilar, que es pot treure rendiment econòmic d'aquests temes culturals. Fa un parell d'anys, amb la Regi, que vam visitar la costa est dels Estats Units, a cada poble petitet tenien museu de qualsevol fet. Per exemple, vam estar a Salem, on hi ha la mítica història de la crema de bruixes. Doncs un simple fet històric puntual ha generat pel·lícules, ha generat tot tipus de museus en el lloc, és com una mena de parc temàtic, i el poble viu bàsicament d'aquest fet històric que segurament va passar en una setmana. I clar, això realment és extraordinari. Dit això, bé, jo penso que això, que és important, és molt important el tema iconogràfic per generar, sobretot,
intentar generar passió a la gent per la història. És a dir, si ens quedem només amb els dibuixos quan som petits de la Pilarín Vallès, igual, clar, no és el mateix que veure càrregues de cavalleria o coses així que ens poden cridar molt l'atenció i veure exactament com era el període a l'època. Dit aquesta petita explicació, jo l'altra part que volia explicar abans de donar pas a mon pare és una mica les tècniques que fem servir per generar tota aquesta iconografia, ja que abans aquests grans autors que us deia, anglesos o tal, sí que era dibuix clàssic de tota la vida, segurament amb aquarel·les, amb guaix o això, i ara ho fem tot digital per temes, bé, perquè la ciència avança i ara les editorials funcionen tots amb temes digitals. Aleshores us volia, com que normalment a vegades parlem d'això de què és la il·lustració digital i la gent no ho acaba de veure massa clar, he preparat 3 vídeos sobre les 3 tècniques principals que utilitzem. No és amb voluntat de fer, òbviament, una masterclass d'art digital, però almenys perquè pugueu entendre una mica de què va el tema. Aviam si ho puc obrir. Vale. Això ho puc agafar i aixecar-me? Sí? Sí, en teniu? Vale. Bueno, dic perquè llavors m'aixecaré i podré... Bueno, és igual, perquè ja ho veig a la pantalla, És igual, sí. Es veu bé el vídeo? Sí, vale. Doncs un il·lustrador d'avui en dia, abans necessitaven segurament, doncs, l'il·lustrador o el dibuixant o l'artista necessitava un gran estudi, amb molta llum, amb un munt de coses per posar les pintures, gastar un munt de diners en materials, etc. Avui en dia només necessitem un ordinador i una pantalla. En aquest cas, jo treballo amb 2 pantalles, que en realitat és com si fos una. Una em serveix la pantalla de... Espereu, us ho torno a posar un moment. La pantalla de l'esquerra em serveix per col·locar les eines del programa i la de la dreta, doncs, bàsicament per dibuixar. És a dir, la il·lustració digital és exactament la il·lustració de tota la vida, el que passa és que en vez de pintar damunt d'un paper, pintem damunt d'una pantalla amb un llapis especial. És a dir, que a vegades la gent es pensa il·lustració digital i és que apretem un botonet i el dibuix apareix, doncs no. És exactament el mateix de sempre. Ara, la il·lustració digital sí que ens dona tota una sèrie de coses que la il·lustració clàssica no té, que és com generar tot tipus de formes de pinzells, com ara aquí ho podreu veure. És a dir, jo puc dibuixar una forma de fulla i aquesta fulla la converteixo en un pinzell i llavors pinto en forma de fulla, ara ho veureu. Això veieu? És a dir, crees com un pinzell que ja et fa les fulles. Això sí que t'ajuda, òbviament, a la velocitat de la feina, perquè avui en dia cada cop tot va més de pressa, les editorials et demanen la feina molt més ràpid, i com si diguéssim, al llarg dels anys, els il·lustradors digitals ens les hem anat empescant per fer la feina amb una qualitat bona, però cada cop més ràpida. I això és el que permet la il·lustració digital. Té inconvenients perquè, clar, d'alguna manera és una mena d'híbrid entre la fotografia i la il·lustració clàssica, ja que, teòricament, tu no pots tenir un original com una pintura a l'oli. Una pintura a l'oli sempre serà única, perquè està pintada i tal. Aquí, com si diguéssim, sí que podríem treure, és a dir, un cop tens un dibuix, el portes a impremta i el pots treure múltiples vegades, al igual que faries amb un negatiu de foto. Llavors és una cosa que encara s'han d'acabar d'assentar les bases de coses d'aquestes. Aleshores, aquí havia posat un procés de dibuix. Però bé, aquesta és la primera tècnica, il·lustració clàssica de tota la vida, doncs aquí em veieu pintant. Vaig una mica ràpid perquè no tindrem sinó temps. Ha quedat clar, no?, més o menys aquesta? Vale, que aquesta és la més fàcil. Doncs passem a la següent, que és el matte painting. Jo em dedico, a part de història, em dedico també bastant al món del cinema,
I llavors jo totes les tècniques que he anat fent servir en els diferents àmbits sempre les he anat aplicant, per dir-ho així, en el món de la història o en els altres. És a dir, sempre he intentat englobar-ho tot en el que he fet. El matte painting, perquè us feu una idea, és el que era el collage antic, que és retallar fotografies i enganxar-les per fer una imatge, doncs aquí més o menys és una cosa similar. Nosaltres, el que passa és que ho fem amb l'ordinador, agafem fotografies i les anem retallant i anem fent un collage per generar una il·lustració. Ara aquí anireu veient, quan van passant les imatges són com si haguéssim nous retalls que s'afegeixen. El matte painting, que s'utilitza sobretot per fer pel·lícules, segur que molts de vosaltres veieu Polònia o haureu vist alguna pel·lícula d'aquestes, els extras d'alguna pel·lícula d'aquestes amb efectes especials, on normalment, quan hi ha efectes especials, es veu una pantalla verda o blava darrere dels actors. En aquesta pantalla verda, per dir-ho així, en el procés que ve després de la filmació s'afegeixen els efectes especials. I el matte painting s'utilitza molt per fer els paisatges d'aquests rerefons de la pantalla. Per què va bé el matte painting? Perquè al treballar en fotografia aconsegueixes uns gràfics molt realistes en poc temps. És a dir, tu fas el collage fotogràfic i després sí que l'il·lumines a base de dibuix, com podeu veure ara al final com ha anat evolucionant això. Ara es veu un altre procés, però és una altra tècnica que va molt bé per això, perquè és ràpida, és a dir, clar, si has de dibuixar segons què, doncs et pots tirar, no sé, una setmana per dibuixar una muntanya de manera hiperrealista, en canvi aquí doncs guanyes molt temps. Sempre has d'intentar utilitzar fotografies teves o de bases gratuïtes, perquè, per dir-ho així, no podem utilitzar fotos del National Geographic, no podem agafar fotografies que no són nostres. Però això, a mi és una tècnica que també m'encanta i em diverteix molt i l'hem aplicat també en aquests llibres. La següent, deixo que passi aquesta més i ja passo a l'última, que serà el 3D. Aquesta l'heu entès, no? També és fàcil. Doncs l'última tècnica, és a dir, tenim la il·lustració digital, tenim el matte painting i ja per acabar tenim el 3D, les 3 dimensions, o l'animació o el dibuix en 3 dimensions. Aviam si s'obre. Aquí el que veureu aquí és un programa molt bàsic de 3D, molt iniciàtic, i dona uns gràfics molt pobres, per dir-ho d'alguna manera, però el 3D el que ens permet és dibuixar en volum, és a dir, dibuix tècnic, per dir-ho així. Com podeu veure, tu aixeques un quadrat i comences a fer segments, estires per aquí, apretes per allà i en seguida tens una casa. Per què va bé el 3D? Bé, tant el llibre del 1714 com el del Born vam fer 2 reconstruccions en 3D molt grans. En el primer vam fer les muralles de Llevant, tota la zona de Llevant de Barcelona, amb les muralles, i a l'altre vam fer bàsicament una reconstrucció molt fidel a les ruïnes del Born, a les ruïnes del Mercat del Born. Si tu t'has de plantejar fer un llibre d'aquestes característiques on vols ensenyar molts dibuixos de carrers, de zones de la ciutat, si jo he d'agafar i posar-me a dibuixar cada dibuix amb el seu punt de fuga, amb la seva perspectiva, amb les seves històries, clar, és una feinada. Si tu, en canvi, fas una maqueta 3D de tota la ciutat, que és feina, perquè és molta feina, però un cop tens aquesta maqueta generada, tu aquesta maqueta la pots moure, com aneu veient aquí, un cop està fet, tu pots anar movent i anar traient, com si diguéssim, fotos instantànies de cada zona. Això, clar, et permet que si tu fas una maqueta molt detallada, doncs ja tens totes les perspectives fetes, tens part del color fet, part de l'ambientació feta, i només cal polir una miqueta el dibuix. I això ens ha anat molt bé per als 2 llibres, l'haver fet aquestes grans maquetes i bé, i aleshores després polir-les una mica. Aquí passaré una mica ràpid perquè hi ha diversos projectes i us ensenyaré directament el de Barcelona,
perquè si no, aviam, ja tancat. Que no es tanca, no? Cojones. Ai, no se'm tanca. No, no em deixa. Ara. Vale. Vale. Aviam, el de Barcelona el tenim aquí, Videoborn. Aquí, per exemple, veureu la reconstrucció que vam fer de... Això, aquesta zona és el que hi ha, com si les ruïnes que hi ha sota el Mercat del Born, doncs aquesta és la reconstrucció que vam fer. Clar, això és una feinada que vam fer juntament amb el Josep Ramon, que va aixecar tot el 3D, que és un crac, perquè normalment, és a dir, jo treballo amb 3D, però a un nivell molt bàsic. Tenim un altre col·laborador, que és el tercer autor del llibre, que avui no està aquí, doncs que fa aquests aixecaments tan espectaculars. Doncs bé, això, bàsicament us volia ensenyar les 3 tècniques i amb aquestes 3 tècniques, en realitat, deixeu-me ensenyar-vos un últim vídeo abans d'acabar la meva part. Amb aquestes 3 tècniques podríem fer, amb una mica de pressupost, doncs podríem fer de tot. Aviam, presentació, projecte... He portat aquí un making of, és molt ràpid, dura 2 minuts, d'una típica pel·li de Hollywood, on jo crec que podreu veure una miqueta tot això. Ostres, no està el format, no us ho puc ensenyar. Mala sort, ho sento, si l'ordinador no agafa el format. Però bé, és a dir, aquestes 3 tècniques amb 50 tios i un pressupost de 10 milions sovint bastant més, 60, 70 o 100 milions de dòlars, doncs es fan pel·lis com Gladiator, es fan pel·lis com, no sé, es poden fer un munt de pel·lis històriques que generen molts diners, no? I aquí, bé, el cine està fatal, òbviament no està per plantejar una pel·li d'aquest tipus, però és probable que si la féssim una pel·li ben feta, clar, tampoc és per despreciar i tal, però clar, amb pel·lícules com Armacenda o produccions aquestes de TV3 que posen tot l'empeny del món, però acaben sent produccions sempre que es veuen fins i tot teatrals, no? No veiem aquí això, pel·lis com Gladiator. És una pena, i aleshores nosaltres el que sempre intentem fer, ja que no podem fer pel·lícules i totes aquestes coses, doncs són aquestes il·lustracions èpiques per intentar donar simbologisme a la nostra història. M'he liat una mica amb tot, perdoneu-me, però els nervis d'estar aquí amb la família i tot plegat. Doncs res, ara passaré la paraula al Xavi i si després algú té alguna pregunta, doncs li contestaré encantat. Molt bé, bona nit, il·lustríssim senyor alcalde, president de l'Auxerr, veïns, veïnes, en fi, estem molt contents d'estar avui aquí, agrair també la presentació de la Regina, que ella sí que sap explicar històries, com s'ha vist, i una mica continuant amb el tema, parlaria una primera part de la importància de la iconografia que té a dins de la didàctica i a dins de la història i després fent referència amb el moment i amb el moment que tenim, doncs, el context de la Guerra de Successió i aquest esforç que hem fet amb aquests 2 llibres i altres per donar una mica de llum. En primer lloc, dir que estem contents de l'esforç que hem fet amb l'entorn del grup de recerca, perquè en els darrers anys no solament hem fet el llibre dels exèrcits de Catalunya, els de la Coronela, que ens va suposar molta feina, hem fet aquests 2 que són llibres de divulgació i de didàctica, hem excavat camps de batalla, com pugui ser el de Talamanca, que va ser una aventura apassionant, fer una excavació arqueològica d'un camp de batalla, hem fet l'exposició del Born, del Donek Perficiam, que ha tingut mig milió de visitants, per
per tant, de les més visitades mai fetes a Catalunya. Hem fet jocs de simulació, hem fet jocs d'estratègia, hem fet llibres per mestres, hem fet els materials didàctics del Born i crec que el més un motiu per estar orgullós és que tot això ho hem fet sense cap subvenció oficial, és a dir, no som un grup financiat, la cultura o els mecanismes de la cultura catalana a nosaltres no ens han arribat, bàsicament ho hem fet amb l'esforç personal, amb l'esforç dels investigadors i amb el suport del que serien les empreses, les editorials i les empreses que treballen. Per tant, crec que això és important que se sàpiga i deixar-ho clar, perquè també en els països normals la cultura es mou per mecanismes de mercat i nosaltres ens movem per mecanismes de mercat. Ja m'agradaria ser el Messi que deia i que algú financiés alguna cosa, però com que estem acostumats que fa molts anys que no ens financia ningú, doncs ens hem d'espavilar amb els nostres propis recursos i anar traient els recursos del mercat i de les convocatòries competitives, diguem. És a dir, que això és important de tenir-ho en compte perquè hi ha gent que fa coses però així les fa qualsevol si tens un suport, si te les van pagant, en fi, etc. Bé, és important perquè en el nostre país les indústries culturals no estan prou desenvolupades i això que nosaltres anem trebant a partir destacar que al darrere de tot el que hagueu vist, pugueu veure de llibres, etc., dues coses. Primer, que està tot basat, és absolutament rigorós. És a dir, és absolutament rigorós perquè al darrere hi ha investigació. És a dir, si nosaltres hem posat el trajo del general Villarroel amb 21 botons o amb 24 és perquè hem tingut la factura de compra de l'encàrrec al sastre de l'últim vestit del general Villarroel i sabem que era una casaca londrina de color blau alt amb tal, amb tants pams de galó, etc. I per tant, al darrere de cadascuna de les il·lustracions hi ha hagut una investigació important. Tot el que nosaltres hem anat traient de les investigacions dels arxius, de les excavacions dels camps de batalla, etc., després es trasllada perquè es faci comprensible, però està basat, òbviament, amb el que és la realitat. Aquestes imatges del Born, bé, van costar, no dic sang, perquè sang no van costar, però sí que va costar agafar tota la planimetria del Born, tirar-la cap amunt, veure les parets mestres, veure les parets de més de 60 centímetres, veure quines podien ser les parets mitgeres, veure a cada lloc on hi ha una xemeneia és que a sota hi ha una llar de foc o hi ha una cuina, a cada lloc on hi ha un terrat és que hi ha un desguàs que ens diu que és un terrat i no una teulada, a cada lloc on hi ha una fossa sèptica o una claveguera és perquè realment existeix i per tant és una construcció molt acurada. Naturalment, si posem 2 o 3 pisos també és perquè els inventaris post-mortem, és a dir, el que ens diuen els notaris de descripció d'aquella casa, en molts casos ho sabem, perquè els notaris en aquella època, a totes les èpoques, són gent que han anat fent, han tingut molt de protagonisme i fan unes descripcions molt acurades de les cases. Per tant, és una iconografia molt basada en la investigació de camp, amb l'arqueologia i, en fi, tot el que reflexen els dibuixos està molt estudiat i per tant ens possibilita el que seria el viatge transtemporal o el viatge amb el temps. La història, el que va passar amb el passat, nosaltres no ho podem veure. Hi ha ciències que poden experimentar, els físics poden experimentar, els biòlegs poden experimentar, els químics poden experimentar. Nosaltres amb història no podem experimentar perquè el passat no el pots veure. Arribarà el dia que podrem experimentar o pseudoexperimentar amb història a partir de supercomputació, és a dir, reproduint moltes variables del que va passar en un determinat fet històric i anant introduint i movent-ho. Això hi ha un altre company del grup de recerca, el Xavi Rubio, que està al superordinador, que ja ho va fent, ja ho va treballant, però encara estem lluny d'aquesta maridatge, que diuen ara, que és una paraula molt de moda, entre història i informàtica, que amb altres ciències, com és la biotecnologia, ja s'ha donat amb molt bons resultats. Per dir d'alguna manera, el futur de la història està més a mans dels enginyers
i dels tecnòlegs que no pas dels historiadors que encara mantenen tècniques del segle XVIII, anar a les fitxes i apuntar a les biblioteques i tal. Ara cada vegada ens movem més amb més aparells, amb més trastos de simulació, amb més artefactes d'excavació i cada vegada tenim més possibilitats no solament d'investigar, sinó aplicar la tecnologia a la investigació, però també a socialitzar aquest coneixement, socialitzar aquest coneixement que és això que estem fent. És a dir, nosaltres normalment les recerques les fem investigant amb tecnologia punta sempre que pugui ser de base per generar coneixement i després també divulgar el coneixement en les mateixes eines. És a dir, que al darrere de cada il·lustració hi ha moltes hores. Per què optem per una opció hiperrealista en general? Bé, la història és una ciència i la didàctica és la ciència que fa que les coses s'entenguin. Si tu vols que una cosa s'entengui, ha de quedar clar. I si nosaltres volem reflectir una situació del passat, l'hem de deixar molt clara com era. I per tant, quan reproduïm el vestit d'un soldat o reproduïm una determinada situació històrica, la fem amb el màxim de versemblança, perquè el que no estem fent és una obra d'art, o no necessàriament una obra d'art. Estem explicant com eren les coses, com eren les cases, com anaven vestides les persones, com van passar les situacions, i això s'ha de fer perquè s'entengui, perquè la gent ho entengui d'una manera realista. Si estiguéssim fent una obra d'art de pura expressió, estaríem fent, en fi, podem pintar gargots, podem pintar aquestes coses que són tan aficionats alguns arquitectes o alguns dissenyadors. Aquestes cases estarien de color blanc i el balcó és que no sé si del balcó n'hi havia o si no n'hi havia, per tant no els poso, etc. Nosaltres, òbviament, hi ha coses que són arriscades, els balcons no sabem si estaven tots, les finestres no sabem ben bé si eren 3 o 4, els colors de les parets no sabem si podien ser els almagres o els blavets, però en una determinada casa, però sí que sabem que en aquella època les cases pintaven de blavet, d'almagre, de crema, que tenien més o menys finestres i, per tant, volem donar ni que sigui per paral·lelismes, visions aproximades d'aquesta visió del passat. Per tant, el que volem és fer un viatge per propiciar que la gent vegi el passat, l'entengui d'una manera no abstracta, sinó al màxim de concreta i propiciar aquest viatge al passat. El viatge al passat, que és una de les quimeres que tenim tots i que cada vegada estem més a la vora i que cada vegada tenim més motius, més estratègies per anar-se acostant. Aquesta és una de les estratègies que hem utilitzat. Una altra també passa per reviure el passat. Pots passar el vídeo aquell? Per exemple, aquest també l'hem fet nosaltres perquè a banda de treballar en tot el que seria iconografia, també hem anat treballant en les associacions de recreació històrica, algunes de les més singulars del segle XVIII, com pugui ser la de Miquelets de Catalunya, podríem dir que hem crescut junts, es van fundar fa 6 o 7 anys, o potser 8 o 9, ja no ho sé, me'n recordo, perquè arriba un moment que els anys passen molt de pressa i aquestes associacions de recreació històrica que d'alguna manera no és que facin arqueologia experimental, però sí que les seves pràctiques ens ajuden també a conèixer molt bé com funcionen les coses de cada moment. És a dir, jo no puc conèixer el fenomen de la guerra al segle XVIII sense saber ben bé com funcionaven els fusells d'aquella època o com funcionaven les armes, quin abast tenien, què trigava un soldat a encarregar-la, quin perill hi havia quan es disparava amb les fogonades, com anava vestit aquest individu. Puc saber com anava vestit aquest individu perquè tinc les ordres de compra i tinc les informacions dels hospitals que ens diuen que si anaven vestits en la casaca de panyo 24è, que si portaven la jupa, que si portaven les calces, etc. Però arriba un moment que si això no ho experimentes directament i no ho veus directament amb una altra persona, és a dir, posant el traje, en definitiva, no arribes a entendre aquell moment. Per tant, aquestes associacions de recreació històrica no solament són per animar els monuments, sinó que també ens han permès conèixer moltes coses. Penseu que això ara tothom està assumit i tothom està molt clar que l'exèrcit català del segle XVIII, com funcionava, però fa 10 anys no en parlava absolutament ningú. Va ser començar a treballar amb
amb el llistat de ferits de l'Hospital de la Santa Creu, quan els ferits que entraven de l'exèrcit anaven anotant com anaven vestits, si portaven una camisa, si portaven una jupa, si portaven, etc., que vam començar a veure que el mes d'agost entraven supervestits, amb la camisa, la jupa de llana, la casaca de panyo 24è, i pensaves que s'havien mort, però que s'havien mort o s'havien ferit de la calor que feia, perquè el mes d'agost a Barcelona, com us podeu imaginar, doncs posar-se el que seria la peça de llana i al damunt un abric no semblava massa normal, però resulta que quan tu poses la peça aquesta i quan fas un soldat d'aquests, li poses la camisa, la jupa i la casaca i el poses a 38 graus al Pla de Lleida, tal com estaven a la batalla de... Ostres, Almansa no. Bueno, és igual. Almenar, gràcies. La batalla d'Almenar, 38 graus al mes d'agost, doncs clar, van estar tot el dia els dos exèrcits formats per saber què passa, agafes a un recreador i el poses tot el dia amb el vestit a 38 graus a veure què li passa, i resulta que no li passa res, perquè la llana precisament la fan servir perquè és aïllant. I per tant, aquestes històries també les cuidem. Aquests són els nostres amics de l'Associació de Miquelets de Catalunya, de Miquelets de Girona. Aquesta pel·lícula també la van fer gairebé sense subvenció i, clar, quan penses que s'ha fet amb voluntaris només, amb canalla, els nois que van gravar de l'Escola d'Audiovisuals de Girona, i van fer un treball molt meritori, diguem, per ser tots només aficionats. Llavors penses que si hi haguessin recursos ens podrien haver fet moltes coses, i que tal vegada que amb el tricentenari no hagin estat capaços les autoritats culturals de fer una pel·lícula o un bon documental sobre la Guerra de Successió, doncs és una llàstima, diguem. Vull dir que si ens haguessin subvencionat a nosaltres probablement ho haguéssim fet millor, però no ha estat el cas. De tota manera, ens n'hem sortit força bé. Aquí estem tots vestits, ara els podríem mirar, però sortim tots perquè tots han participat en aquesta història, que és la que hi ha en el Born. Per tant, no m'estendré més amb això, és a dir, nosaltres estem per l'aventura de la història és important, és divertida i la podem conèixer per moltes d'aquestes estratègies que modestament estem intentant contribuir també a construir aquest país a base de recuperar la seva història. I aquí sí que hem de dir unes paraules al respecte, perquè precisament estem amb el tricentenari i bona part de l'esforç que hem fet amb els darrers anys és també per donar contingut i donar imatges amb aquest tricentenari. Nosaltres som un país vençut, hem estat un país molt avançat durant molt de temps. La Guerra de Successió va suposar una derrota important en la qual l'estat català va quedar laminat. Tot el que eren les lleis del país, que era el més important, va quedar erradicat i després, en fi, des dels darrers 300 anys, a dins de l'Estat, la consciència de país vençut ha anat sumant-se de vegades amb altres esdeveniments. La darrera guerra civil espanyola també va fer que el país fos ocupat, novament vençut, novament reprimit, i els països vençuts no tenen història, i menys història militar, perquè els vencedors d'alguna manera ja s'encarreguen d'alguna manera de diluir-la, d'amagar-la, d'ocultar-la, en fi, de no donar-li projecció. Però no solament els vencedors, també els vençuts amb consciència de vençuts acaben pensant que el nostre no és important, que el nostre no va ser tant, etc. De tal manera que la nostra historiografia, o part de la historiografia catalana, ha estat vergonyant amb alguns determinats aspectes i no li han donat la importància que se li hagués hagut de donar. I en aquest sentit, nosaltres hem fet aquest esforç també perquè pensàvem que la Guerra de Successió és una fita important en la història de Catalunya, és una guerra, i per tant una guerra, encara que algú pugui pensar que és políticament incorrecte explicar una guerra s'ha d'explicar per raons econòmiques, per raons geogràfiques, però també des del punt de vista de les raons militars, i en aquest sentit ens hem preocupat bastant de recuperar la història dels combats, la història dels combatents, les tradicions
divisions de l'exèrcit català, començar a recuperar-ho, perquè és tot un món, és un món enorme, dels quals és com un iceberg, que veus que estàs a la punta i quan llegeixes i vas llegint i mirant i amb papers i cada vegada en vas recuperant més, és extraordinari, quan ara, en fi, i si ara els expliqués, diguem que al segle XIII i al segle XIV hi ha tot un protocol de jura de bandera de les unitats dels regiments catalans molt singular, aixecant els 3 dits, jurant les constitucions catalanes, diguem, i jurant la defensa de les constitucions, etc. Doncs a molta gent li xoca, i a nosaltres mateixos també, però bueno, això existia i està escrit i tot és demostrable, però fins i tot que ens hem esforçat a demostrar a partir de documents. Els historiadors treballem amb evidències, no amb suposicions, però tot i que treballes a partir de documents, doncs encara hi ha historiadors que encara hi ha la imatge que s'havia forjat que a Catalunya eren 4 descamisats, 4 guerrillers que es diuen, concepte de la guerra del francès, en tot cas, que eren els qui s'encarregaven d'afiblar les tropes borbòniques. Aquí hi havia un estat, havia un exèrcit organitzat, molt organitzat i molt ben preparat. I, per tant, la nostra tasca de recuperació, a banda de facilitar el viatge amb el temps, de fer-lo comprensible, també ha estat per recuperar els propis fets i investigar els propis fets. I aquí cal dir, crec que cal insistir, que la Guerra de Successió va ser un fenomen molt important. Si els dic que la Guerra de Successió no ha acabat, algú podria pensar que estic exagerant, però és que amb història les coses no acaben, les coses continuen. Nosaltres continuem parlant una llengua romana, molts de vostès tindran una religió, la que es va més o menys formalitzar al concili de Nicea, anem vestits d'una determinada manera, tenim costums, mengem, etc., coses que els nostres antecessors han decidit, perquè nosaltres en darrera instància decidim poc en aquesta vida, gairebé tot ho han decidit els que han vingut abans que nosaltres, els nostres costums, les nostres pors, les nostres cançons, la nostra gastronomia, etc. I la Guerra de Successió dic que 300 anys després encara ens estem recordant. Per tant, va ser important. Per tant, aquell desastre que va suposar la pèrdua de les constitucions catalanes encara està pesant i condicionant el present. No de manera determinant, no és el més important, perquè la societat catalana el que mira és cap al futur, però aquesta memòria del passat també està present a la vegada que estem reflexionant sobre aquesta construcció del futur. I molts de vostès recordaran probablement el vídeo aquest famós de l'any 47, si no vaig errat, del Pau Casals, davant de les Nacions Unides, on deia que Catalunya és una gran nació perquè va tenir el primer Parlament del món. Gairebé és cert, diguem. És a dir, Catalunya és un país singular perquè durant l'edat mitjana desenvolupa formes de participació polítiques, mentre que en altres llocs i en altres estats això no passava. L'estat feudal català engega una dinàmica de participació que acabarà amb un sistema polític participatiu, relativament participatiu, que ningú es pensi que és democràtic, en tot cas protodemocràtic en alguns moments, i no és democràtic perquè les dones no voten, les dones durant molts anys, durant segles, es consideren molts debats, encara a l'edat moderna, de si tenen categoria humana o no, perquè ens fem a la idea. Quan van els conqueridors a Amèrica, no hi ha problema en maltractar a les indígenes perquè no se'ls considera categoria humana. Els esclaus tampoc voten, els pobres, els pagesos, tampoc voten. Per tant, no estem en una democràcia, però sí en un sistema participatiu. I la Guerra de Successió és un moment clau en la història d'Europa. La història d'Europa i la història del món té moments claus. De vegades la nostra historiografia i la historiografia espanyola o europea diu que la Guerra de Successió era una guerra en la qual els reis es disputaven el control d'Europa. Aquells reis amb aquelles perruques el que volien eren el poder i, en fi, feien guerres perquè era el seu. És quelcom bastant més complicat. Així com a la Segona Guerra Mundial el món estava en una cruïlla i estava molt clar qui eren els dolents, és a dir, tot el sistema nazi-feixista, ningú se'n reclama perquè era un sistema pervers per la història de la humanitat i
altres s'hi van oposar, entre altres les democràcies. En la cruïlla del 1700 va passar també alguna cosa similar, una cruïlla en Europa en la qual s'enfrontaven dos concepcions o dos cosmovisions del món. D'una banda, una cosmovisió que jo m'atreveixo en totes les paraules de titllar de perversa, que és l'absolutisme. L'absolutisme, una manera dictatorial d'exercir el poder, en la qual un rei es tenia per tenir tots els poders, l'executiu, el legislatiu i el judicial. Aquesta, com sabeu, és una tendència que encara avui dia dura amb alguns estats que tendeixen a col·locar el poder executiu, legislatiu i judicial, així que sigui amb el palco d'alguns equips de futbol. Bueno, no continuaré per aquí, perquè per no ferir susceptibilitats, però és a dir, el que volia Lluís XIV era ser el rei del món, el rei del món i governar tot el món, conquerir-lo tot. Era el rei sol i posar les lleis sense que ningú li posés límit. Bé, i gairebé arriba un moment que està a punt d'aconseguir-ho, perquè el Carles II, el darrer dels Àustries aquí, doncs mor sense descendència i ell aconsegueix col·locar el seu net, el Felip d'Anjou, amb la qual hi ha la possibilitat que els descendents de la Casa de Borbó, siguin uns o altres, arribin a juntar les corones de França i dels regnes d'Espanya amb tots els seus respectius imperis colonials, i amb la qual el poder està a l'abast, ja ho està tocant. És a dir, Lluís XIV ja estava allà, estava, en fi, ho veia, per dir-ho d'alguna manera. Contra aquest desig totalitari, i si no totalitari, si a algú li pot semblar excessiu, totalitari sí, absolutista, radical, rabiós del rei sol, s'hi van oposar altres. La monarquia benvolent dels Àustries, que era respectuosa amb els diferents territoris que tenia, i les potències protodemocràtiques i protoindustrials, que eren Anglaterra i que eren Holanda, països que funcionaven amb parlaments que dictaven les lleis. I Catalunya, que va començar la guerra a dins del que seria els regnes hispànics, a partir del 1705 canvia de bàndol. Els que van trair el Felip V. Naturalment, els catalans, quan era un país lliure i en les constitucions van canviar de rei i havien canviat en altres ocasions durant el segle XVII. Certament, tampoc ens enganyem, que la presència de la flota aliada a Barcelona i de l'exèrcit de l'arxiduc va ajudar. El papa també va dir que l'arxiduc era que el nostre Carles III era el legítim rei dels regnes hispànics, però també va ajudar que els exèrcits de l'arxiduc estaven a Roma i el papa això ho va entendre perfectament. És a dir que, òbviament, les matisacions en la història, en la política, juguen. En qualsevol cas, fixem-nos en una cosa. Catalunya, un país que des de l'edat mitjana s'havia regit per les seves constitucions i que tota la seva identitat política, la identitat política dels catalans durant l'edat mitjana i l'edat moderna passava no solament per la cultura, es parlava català, havia una llengua, etc., però els catalans es reconeixien com a catalans en tant en quant que estaven sota l'empara de les constitucions catalanes. És a dir, un concepte polític molt modern, molt similar al que després vindria en la Revolució Francesa i abans havia vingut en la Revolució Nord-americana, en el qual els nord-americans eren tots aquells que estaven sota l'empara de les constitucions i de les lleis del nou estat. Els catalans ja ho tenien això, com ho tenien els holandesos, com ho tenien els anglesos, i com tenien els anglesos i els holandesos que estaven aspirant a fer una nova, revolució econòmica, els catalans s'acostaven amb aquest espai lliurecanvista de França i Anglaterra, protector del desenvolupament econòmic i protector del que seria la protoindústria. Per tant, els catalans durant la Guerra de Successió van fer el que tenien que fer. Una, defensar el seu sistema polític constitucional i dos, amb aquest enfrontament de blocs tel·lúrics dins de la humanitat, posar-se al costat de les potències de progrés, posar-se al costat dels bons, entre cometes. I per què dic dels bons, i si em permeten vostès en l'exageració, els dolents? Doncs els dolents, en fi, em recorda una mica ara que parlàvem abans de l'imperi contraataca, doncs salvant les distàncies, alguna cosa d'aquesta hi havia.
em refereixo al Darvader i companyia, no és que identifiqui el Darvader en Lluís XIV, però alguna ramalasso, doncs, alguna cosa tindríem en comú. El que pretenien els dolents, diguem, era pervers per la història de la humanitat. Ningú avui dia, era una via morta, ningú avui dia reclama de la monarquia absolutista, tot i que hi ha alguns que ho voldrien. No hi ha cap país del món que hagi mantingut un sistema polític com el de Lluís XIV. Tot i que els seus descendents, ens podríem estendre amb això, els seus descendents de la família, em refereixo als Borbó, i els únics Borbó que queden han tingut les seves tentacions, diguem, en moltes coses. Però quan el cap de Lluís XVI va caure rodolant per la plaça de la Concòrdia, del que avui és la plaça de la Concòrdia a París, estava clar que per la humanitat el model de les monarquies absolutistes no tenia cap sortida. Contràriament al model que defensava Catalunya, Holanda, Anglaterra, que és el de les monarquies constitucionals i o repúbliques constitucionals, és a dir, un sistema parlamentari que acabaria donant lloc amb els sistemes democràtics, és més o menys el que tenim avui dia i que ha estat un dels millors invents a dins de la història de la humanitat. És a dir, la modernitat il·lustrada i els sistemes de participació política en base a constitucions i en base a l'elaboració de lleis. Per tant, en aquell moment nosaltres vam estar, la gent que ens va precedir, que també som nosaltres d'alguna manera, va estar allà on havia d'estar i va fer allò que havia de fer. Pensem també que després d'aquest conflicte s'origina, de fet, el que seria l'Europa i el món modern. Les revolucions liberals, creix la maçoneria, s'organitza la maçoneria com a força de xoc del que seria el món liberal. Tant a Anglaterra, Newton, com a l'entorn germànic, Leibniz, tots dos inventors o coinventors en paral·lel del càlcul infinitesimal, són dels dos pensadors importants de la maçoneria en aquest moment, i a partir d'aquest moment el liberalisme, la maçoneria, etc., contribuirà a construir una nova Europa. En aquesta nova Europa i aquest nou món, els catalans ja no hi serem. Vam estar a l'infantament, vam estar a la generació, vam contribuir a la lluita per infantar aquest nou món, però la desgràcia de la història va fer que la derrota, una derrota, en honra, que podríem estendre'ns molt sobre el seu caràcter, el caràcter que va tenir, en fi, ho van fer molt bé, la nostra gent ho va fer molt bé, però finalment van ser derrotats. Van ser derrotats, tot i que la derrota dels catalans va exigir Felip V mai hagués derrotat els catalans militarment, per això els catalans quan van continuar la guerra amb el ben entès que la podien guanyar. Carles, el nostre rei, Carles III i la reina Elisabet, s'havien hagut de retirar perquè en un moment donat els canvis polítics a Anglaterra van forçar la pujada dels toris al poder, va forçar les converses de pau a Utrecht. Això seria llarg d'explicar, però els anglesos van perdre molts recursos, molts diners, molts soldats a la Guerra de Successió. L'opinió pública i part de la classe política volien la pau. Quan van guanyar els toris van imposar la pau. Això va fer que l'arxiduc, el nostre arxiduc Carles III, l'emperador ja, hagués de continuar la guerra en solitari, però va ser derrotat a la batalla de Denain i va haver de recular. Les forces que tenia Catalunya van quedar aïllades entre França, Espanya i la flota anglesa i no li va quedar més remei que evacuar Catalunya, és a dir, les tropes austríaques de Catalunya o es rendien o evacuaven i van optar per evacuar. Els catalans van optar per continuar la resistència i durant un any van guanyar la guerra, perquè ni el duc de Popoli ni les forces hispàniques, malgrat el terrorisme que van imposar a tot el territori, cremant ciutats, cremant viles, cremant masies, executant gent, etc., no van poder sotmetre el país. A la primavera del 1714 el món tornava a girar. La reina Anna d'Anglaterra estava malalta, semblava que els Whigs podien tornar a tenir el poder, els liberals, això podia encendre de nou la guerra, l'emperador, no havia renunciat mai als seus drets sobre els territoris hispànics i sobre Catalunya, i Lluís XIV va començar a veure que la cosa anava molt malament. La guerra anava malament, Felip V no podia acabar amb els catalans i la situació internacional tornava a girar. Llavors va decidir
decidir acabar per la via ràpida. És a dir, va enviar primavera el duc de Berwick en tot el tren d'artilleria, amb més de 80 dels seus millors batallons, més de 200 peces del tren d'artilleria, que van ser els que van donar la balançada i que van permetre la continuïtat de Barcelona, que tot i així va estar fins al darrer moment, en fi, la resistència va ser molt forta i fins al darrer moment no es va decantar cap a la capitulació. Bé, per tant, això encara dura avui, la memòria de les constitucions perdudes també estan en la base de les reivindicacions actuals d'aquest país que vol recuperar la seva possibilitat de fer lleis que li permetin desenvolupar plenament totes les seves capacitats econòmiques i culturals. I jo gairebé els ho deixaria aquí, més que res per si vostès tenen alguna pregunta que havíem dit que faríem, i obriríem un torn de paraules, si us sembla, Francesc? Sí? Gràcies. No, perquè eren... A veure qui vol fer la primera pregunta. Tenim un micro aquí darrere al final de la sala. A vegades costa una mica, però a vegades... No, que ho havíem dit al començament. Sí. I sempre agrada que pugui haver-hi una mica de debat o alguna pregunta. Ningú s'anima? Sí, aquí a l'esquerra tenim... Sí? Se sent, no? Vull dir, l'operació aquesta del braç militar, diguem, de l'expedició del braç militar de Barcelona, quan tornen a Barcelona l'Antoni de Berenguer i el capità, diguem, de l'exèrcit i deixen els soldats a l'Ella, en el port de l'Ella, la pregunta que voldria fer és de dir com acaben aquests dos personatges, perquè un és arrestat i sembla que l'altre és empresonat. Se sap alguna cosa com van acabar els dos? Sí, l'expedició del braç militar va ser un desastre. Crec que la novel·la del Victus ho recull de manera exagerada, però vaja, va acabar malament. El seu principal fracàs va ser, jo crec, que Castellciutat no passés a mans de l'obediència de la Generalitat, perquè en Moragues tenia el compromís, o havia assolit el compromís de rendir la plaça en el seu moment, cosa bastant inexplicable, diguem, no? En arribar a l'Ella el diputat del braç militar, Antoni de Berenguer, i el cap militar, que és... Perdoni, perquè a mi la memòria em comença a flaquejar molt. El general... Rafel Nebot. Rafel Nebot, sí. Però hi ha un altre. El Berenguer i un dels altres caps militars els detenen, i passen a Gènova i els jutgen, però no els executen. El Rafel Nebot, que havia estat un austriacista de primera hora, el desposseeixen de comandament, que jo recordi, en aquests moments. No sé més, Els consideren traïdors o com els consideren, diguem? Com els considerem? En Berenguer, seria un... Hi ha alguns... Antoni Martí, crec, sí, Antoni Martí. Berenguer i Antoni Martí són traïdors, operen com a traïdors i com a tal són jutjats. El Nebot no se'l considera com a traïdor,
però sí que el marginen del mando. No se'l pot considerar com a traïdor perquè era un home que havia tingut una llarga trajectòria, diguem, austriacista. Alguns altres militars, com el general Martí i després el cap dels enginyers Ortega, deserten. O sigui, hi ha gent que s'hi passa de bàndol durant el setge. Puc fer una altra? Sí, sí. Endavant. En el costat espanyol, podríem dir-ne. Acosta't, sisplau, al mic. Sí, en el costat espanyol, evidentment, s'ha de considerar que la societat no estava militaritzada i tampoc estava mobilitzada, almenys això és la meva impressió, no? Vull dir que no tenia d'estar mobilitzada contra Catalunya. Lluís XIV vol ajudar el net i li envia en l'últim moment totes les forces, diguem, al seu exèrcit. Com es va aconseguir Felip V que la societat es militaritzés i es mobilitzés contra Catalunya? Quins sermons o quins missatges es donaven a la gent perquè s'apuntés en la lleva de l'exèrcit, diríem, i vingués a lluitar contra Catalunya? Hi ha tota una lluita propagandística, és a dir, hi ha fulletons, tant per la banda dels catalans contra els borbònics, com dels borbònics contra els austriacistes, alguns molt simpàtics, feien molta broma amb el nom de la princesa Elisabeth Botten, aquest nom impronunciat, Bottenbuffel, no sé què, feien molta broma. Jo he vist molts fulletons. Ara bé, diguem, jo crec que en aquella època el gruix, diguem, de la societat, a banda de tenir tendències atàviques, diguem, que sí que existeixen de percepció de l'altre, no s'assabentava massa, diguem, perquè ni els mitjans de comunicació arribaven a tot arreu, ni res. I els exèrcits funcionaven bàsicament no tant per lleva, que a Castella podien haver arribat a funcionar, però en aquest moment el que es fan és per soldats professionals. El que fan és establir soldats professionals pagats. En el cas de França està molt clar i en el cas de Castella també els principals regiments van a sou, diguem. Tot i que la veritat és que no he estudiat massa els sistemes particularment, els sistemes de mobilització de les tropes castellanes, perquè així com aquí, en el cas de Catalunya, és absolutament professionals, en el cas, diguem, de Castella també, però ignoro si hi havia alguna, jo crec que no, de mesura de lleva forçosa en aquests moments. Després sí que n'hi haurà, però podria ser que hagués alguna mesura o alguna llei de percentatge de quintes, que un determinat ajuntament se li exigís que portés soldats, de cada 5 joves n'aportés un. Però m'ho hauria de mirar, amb això no he arribat. Que hi ha una percepció dolenta per part de la gent de Madrid, per exemple, com respecte als catalans, és obvi, diguem, perquè els textos, els fulletons, els romanços de Cec, igual que els nostres fan befa del Borbó, els altres fan befa de la gent d'aquí. Imagini's vostè també quan va arribar el rei nostre a Madrid, el xoc que allò va suposar veure arribar els catalans, que, vulguem que no, durant el segle XVII les guerres contra els catalans havien estat importants. Recordin allò de Quevedo, que havia escrit «Mientras haya catalanes y piedras en los campos tendremos problemes». Ho havia escrit el Quevedo, ho havia dit allò també fent befa del sistema constitucional català, que deia «Són los catalanes aborto monstruoso de la política, libres con señor», etc. És a dir, que havia una percepció que diu, clar, quan arriba el rei Carles III, el nostre, acompanyat de catalans, els enemics tradicionals durant part del segle XVII, els portuguesos,
pitjor o igual que els catalans, perquè havien mantingut en paral·lel, mentre aquí hi havia la guerra de separació, a Portugal també hi havia guerra de separació, els anglesos i els holandesos que eren protestants, els hugonots occitans, és a dir, era com si vinguessin tots els dimonis junts i entressin a Madrid, és a dir, que les possibilitats també de Carles de sostenir-se amb aquesta tropa allà tampoc eren, en fi, eren difícils. Alguna pregunta més? Bé, doncs deixem aquí. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Guillem. Moltes gràcies. Ha sigut un gran plaer. Permeteu-me que de manera ràpida cloem aquest acte amb 4 pinzellades. Evidentment la conferència d'avui per nosaltres no és una conferència qualsevol, d'alguna manera acaba la nostra pròpia commemoració dels 300 anys de 1714, com deia l'alcalde. A l'estiu ja vam tenir un curs al respecte amb Xavier Rubio, que l'heu mencionat vosaltres, que va ser el ponent del curs, i en Guillem, que també va col·laborar durant l'estiu. Però a la vegada la conferència d'avui, d'alguna manera, en aquesta formació global que donem per una banda a l'estiu i per una banda durant tot l'any, d'alguna manera dona el tret de sortida al curs acadèmic de l'any 2014-2015, que acabarà concretament el 17 de juliol amb la conferència de Cloenda. Tenim per endavant uns mesos apassionants de formació, engrescadors, on l'Auxerre, d'una manera més, com sempre, fidel al seu model de formació atractiva, però no per això menys atrevida, serà diversa, la prometem aquest any molt diversa, volem arribar a tothom. Amb molta il·lusió estem preparant continguts d'interès, evidentment, pel territori, però també amb prou ganxo perquè ens visiti com més gent de fora millor. Alumnes d'arreu que a poc, cada any, a l'estiu, però també en els cursos que fem durant l'any, es van inscrivint a les nostres activitats. Com a novetat, de cara a aquest estiu, estem treballant amb temàtiques per cursos per arribar a la gent més jove. Volem treballar els cursos per júniors, que li dèiem a l'última reunió nosaltres, 15, 16, 17 anys, una franja d'edat que fins ara a l'associació universitària no havia tocat, però creiem important d'anar-los donant formació també a l'estiu i, per què no, durant tot l'any. Però també serem fidels a tot aquell públic que durant aquests 16 anys heu anat participant de les nostres activitats. D'aquesta manera m'ho hem fet arribar a la comissió de cursos que us ho expliqués. També dir-vos que una vegada més pujarem a dalt de l'Alp 2500 a veure la nit dels estels, amb la col·laboració de la Molina, i que també tenim tot l'equip d'activitats ja preparant l'activitat de la nit de les arts. Alguns de vosaltres vau estar a la nit dels robots aquest any al llac, doncs també intentarem fer una nit diferent, una nit engrescadora, una nit atractiva absolutament per tothom. I en el marc del que és la Universitat d'Estiu tot l'any, ja us expliquem que d'aquí Nadal, concretament el dia 21 de novembre, tindrem una conferència, que de fet presentarem el llibre Com ser un bon català, amb Quim Morales i tot l'equip de la segona hora de RAC1. Es farà aquí, el dia 21 de novembre. Ja sabeu que en el marc de les nostres conferències pot haver-n'hi de més científiques, històriques i també amb un punt divertida com esperem que sigui aquesta. I el dia 29 de novembre farem la segona edició del curs de Mindfulness de tardor, que el farem a Alp una vegada més. Trimestre a trimestre anirem tenint unes 2 conferències i un curs, potser aquest curs tindrà sopar, com el que vam poder fer Bolvir l'any passat de cerveses i jazz, no podem concretar encara el segon trimestre, i algun curs que pot ser que sigui a tot un dissabte, segurament amb temes humanístics aquest any. La nostra filosofia, com deia l'alcalde al principi, consisteix més en la qualitat que en la quantitat, i per això estem treballant ja amb l'Ajuntament, ja amb el rectorat, tot l'equip de l'associació universitària, per poder garantir un any acadèmic en el qual tots en puguem gaudir. Els que el disfruteu, però també els que d'alguna manera el preparem. Però sols tot això no ho podem fer-ho. Evidentment volem donar les gràcies a l'Ajuntament, al de Puigcerdà, amb tot el recolzament que ens doneu sempre, però també els de la comarca quan demanem obrir les portes, com és el cas de l'alcalde de Bolvir, que ens està avui aquí, o l'alcalde d'Alp, que quan us truquem a la porta sempre doneu la benvinguda a l'associació universitària i això a nosaltres ens facilita molt la feina. Però no ens podem oblidar, de manera molt sincera, d'agrair a sponsors, patrocinadors, col·laboradors, perquè si no hi fossin tampoc podríem arribar any rere any a estar aquí. Però evidentment, gràcies a tots els que participeu, els més de 800 alumnes que van participar a l'edició passada del curs 2013-2014 o a les més de 2.500 persones que van participar de les activitats obertes. Sou realment el motiu principal de nosaltres, sou els que, mentre algú, com diem, vulgui aprendre, l'Auxerre existirà
i això fa que avui tingui l'honor, en nom de tots els voluntaris i voluntàries de l'Associació Universitària, donar per inaugurat el curs acadèmic 2014-2015. Gràcies i bona nit.